Doncs el projecte Mai Sols té per objectiu disminuir l'escletxa amb salut i amb qualitat de vida dels pacients en situació de soledat. Des del Consell Comarcal ens adherim al projecte Radars, que ja funciona a altres municipis del territori de Catalunya. Ens adherim al projecte Radars, i Radars al final és una de les accions de dins de tot el projecte d'envelliment, que és el de la prevenció de la soledat no desitjada. Comencem amb aquest projecte de Mai Sols i a parlar de la soledat com a equip, doncs perquè ens en donem compte de que molts dels motius finalistes de les consultes són la soledat de per si mateixa, o molts dels problemes arranquen per una situació de soledat. Soledat no volguda, soledat volguda, però una situació de soledat. I és aquí on comencem a treballar com a equip. Això ens suposa desestigmatitzar també a nivell professional la soledat. Quan treballes en comunitari i treballes fent prevenció, és ficar la persona al centre i pivotar tota la resta de serveis en conjunt, de la mà, al centre, però ficant la persona al centre, i no fent anar la persona a diferents recursos, sinó ficar la persona al mig i que els recursos siguin els que s'organitzen de manera estructurada, sense solapar-nos, sent més eficients i més eficaços, perquè al final la persona tingui més beneficis dels que tindria si anéssim sols. Sobretot el que més ens ompli, i jo crec que a tots els professionals que ara mateix estem treballant, és, primera, treballar d'una manera diferent, és a dir, canviar una miqueta l'estructura arcaica de treball que hem tingut fins ara, tancats als centres de salut i treball només dins de salut. El fet d'obrir-nos i poder treballar amb xarxa i teixir una xarxa amb tota la societat, amb serveis socials, com és el cas del projecte, amb els ajuntaments, amb les associacions, això genera unes sinergies i unes connexions que són molt positives perquè sumen amb salut i amb qualitat de vida en un lloc on tenim molts pocs recursos i molt poques connexions amb tots els sentits de la paraula. Això ens ompli molt i la segona és l'agraïment dels pacients, el fet de trobar una connexió amb el sistema, perquè molts d'ells es trobaven desconnectats i és molt important.